El cicle formatiu de grau mig sociosanitari ja fa 2 mesos que s'imparteix al CESPLA Marcell. De moment, les primeres dades són positives, ja que la gran demanda que ha tingut ha fet que dels 30 alumnes matriculats en un principi hagin passat a ser-ne 33. Tots ells, estudiants amb interessos orientats al món laboral i amb horaris diferents als dels alumnes d'educació secundària obligatòria. Els alumnes d'ESO entren a classe a les 11 i a les 11:10 surten els alumnes del cicle formatiu cap al pati. I aleshores, el que vulgui sortir de l'institut, pot sortir de l'institut. A les 11:40 tornen a entrar i segueixen l'escolaritat. Alguns dies fins a les 2:40 i altres dies fins a la 1:10. I aquest és l'horari que farem durant aquest curs. I el curs vinent, l'horari de matins probablement s'escurçarà, faran menys hores de classe perquè l'any que ve és quan hauran de fer les pràctiques. Per poder acollir aquest cicle de grau mig va caldre adaptar les instal·lacions de l'institut. Ara els alumnes ja compten amb molts dels elements que necessiten per formar-se, però encara hi ha espais pendents d'habilitar de cara al curs vinent. El Departament d'Ensenyament ens ha fet una dotació pressupostària de 12.000 euros i aquests 12.000 euros doncs, de moment hem començat comprar el llit elèctric, la llitera, els matalassos, els maniquins per fer les pràctiques, tot aquest mobiliari i aquest material doncs, de mica en mica va venir cap a l'institut. La primera línia pública d'FP a Cardedeu s'ha iniciat amb èxit i és per això que no és estrany que es comenci a parlar de la possibilitat de fer-hi ampliacions o d'engegar nous projectes. El departament, de moment, i també les instal·lacions del centre no ens permeten poder oferir més grups. Sí que és veritat que ja s'està pensant, i de fet doncs ja s'ha demanat, poder continuar després d'aquest cicle formatiu de grau mitjà amb un cicle formatiu de grau superior. Però això de moment encara són peticions. De poder ajudar a nivell físic...